Hola, colla, avui parlem de l'aigua. Més aigua, però si no ha parat de ploure tota la setmana. Quines falles. I espera't a Magdalena, que encara en queda per caure. No! Bé, enguany hem tingut molt mala sort amb la coincidència, però feia mesos que no plovia i això ha provocat problemes d'escassetat d'aigua. Sí, els iaios sempre diuen que la pluja sempre és bona i que l'aigua mai sobra. La pluja és bona! Si plou amb coneixements. Precisament per això, esta setmana se celebra el Dia Mundial de l'Aigua per a conscienciar-nos de la seva importància. Sí, l'aigua és un bé importantíssim, i no només per a beure, dutxar-se o omplir globus per a fer batalles a l'estiu. És un element vital per al nostre planeta, per a la ramaderia, per a l'agricultura i per a la sostenibilitat dels ecosistemes. I ara, per culpa del canvi climàtic i del nostre ús irresponsable, estem alterant el seu cicle natural. I el que és encara més preocupant, estem posant en perill la vida del nostre planeta. Però això ho expliquem en el nostre Dades i Dates. Endavant, vídeo! El canvi climàtic, és a dir, l'augment de la temperatura del planeta, es manifesta a través de l'aigua mitjançant l'alteració del seu cicle natural. La fosa de les glaceres i l'augment del nivell de la mar són dos de les conseqüències més visibles. Però l'increment de la temperatura també fa que els episodis de sequera en regions àrides siguin més freqüents i duradors en el temps. D'altra banda, cada vegada hi ha més vapor d'aire en l'atmosfera i són més freqüents els episodis de pluges torrencials i les inundacions. Si a tot això li sumem el consum desmesurat i moltes vegades irresponsable que fem de l'aigua, ens enfrontem a una situació que ja ha posat en perill la supervivència de moltes espècies animals i ecosistemes, fins i tot la de l'ésser humà. L'aigua és un bé molt preuat i ens podem considerar uns privilegiats perquè si volem aigua només hem d'obrir l'aixeta. Sí, perquè hi ha germans que deixen la botella buida a la nevera. I germanes que la deixen buida i fora de la nevera. Bé, el que volem dir és que en molts llocs del planeta no hi ha accés a l'aigua potable. De fet, en algunes regions les persones beuen aigua estancada, contaminada i plena de paràsits. Són regions desertitzades, on les sequeres meteorològiques han provocat sequeres hidrològiques. Perquè agafeu paper i boli, cal distingir entre sequeres meteorològiques i sequeres hidrològiques. Les sequeres meteorològiques passen quan no plou durant massa temps. Per exemple, este hivern ha sigut un dels més secs i calorosos del segle XXI i per això fa poc hem patit una sequera meteorològica. Quan fa oratge de Pasqua està molt bé per anar a passejar, però si s'ajunten molts oratges de Pasqua poden provocar una sequera I meteorològica. la sequera meteorològica fa que consumim més aigua de la que arrepleguem. I això produeix que s'esgote l'aigua que hi ha als pantans. I això és precisament una sequera hidrològica. I ara vos preguntareu, si s'ajunten una sequera meteorològica i una sequera hidrològica, es poden esgotar els recursos d'aigua? Si som responsables, no. Per això ens ho explicarà millor Andreu Escrivà, expert en climatologia. Endavant, entrevista! La qüestió és que sí, per exemple, en les ciutats se consumeix més aigua de la que plou, de la que tenim disponible, i després n'hi ha algunes zones, fonamentalment zones agrícoles en aquest cas, que sí que tenim un ús molt intensiu i que sobrepassa el que naturalment hauria de tindre aquesta zona de recursos hídrics. Tenim alguns aqüífers que estan el que se diu salinitzats, és a dir, que ha entrat sal i per tant ja no podem beure o no podem regar amb aquesta aigua, i tenim alguns rius que realment no tenen massa aigua ara o que en tenen menys també per al canvi climàtic i perquè està plovent menys a les nostres muntanyes. I el que hem de fer és tractar de recuperar-les perquè els rius, les marjals, els embassaments són molt agraïdes i en quan li donem un poquet d'espai se recuperen molt ràpidament. La resposta malauradament és que sí i que amb les condicions previstes de canvi climàtic, és a dir, més calor, menys aigua i més fenòmens extrems, cada vegada, per dir-ho així, el desert vaig pujant, no? Front a això, n'hi ha estratègies d'adaptació, n'hi ha estratègies de canvi de cultius, d'adaptació dels usos, que jo crec que són les que hauríem de tractar de posar en marxa i que ben segur que pagaria la pena, no?, començar a pensar-ne ja mateix. Nosaltres podem ajudar a cuidar un bé tan necessari com és l'aigua. Podem dutxar-nos en lloc de banyar-nos. Podem tancar l'aixeta mentre ens ensabonem les mans o ens llavem les dents. De fet, podem deixar de dutxar-nos i de llevar-nos les dents i podem deixar de beure. Pau, no sigues cochino. I a més, si no beus aigua, et deshidrates.
Sí, potser me n'he passat una miqueta, però segur que la colla coneix moltes maneres d'estalviar aigua. Els ho preguntem? Endavant, enquesta! Tancar l'aigua quan me llave les dents. Tancarla després de llevar-me les mans. Si tengo plantas, gasto poca agua. Pues no ducharme más de lo necesario. Me lavo la cara rápidamente y así ya no gasto tanto. Porque si no nos vamos a quedar sin agua. Si no, no podíamos vivir. Pero el ecosistema de la vida. Porque si no nos morimos, Muy bueno sería. que no viuria ningún animal ni ninguna persona. No podríem veure i ens moriríem. Tot sec, sense animals i sense persones. Tot de terra. Y sin nada, todo sec. Nos podíamos morir de sed. Sería como un desierto. Todos los árboles muy secos, hasta nosotros no estaríamos ni nosotros. En realidad no me lo puedo ni imaginar, porque no estaría igualmente. Estaríamos todos muertos. Ja ho sabeu, colla, hem de ser responsables amb l'ús de l'aigua o acabarem vivint en un desert. Però viure en un desert també pot ser divertit. Lluitar contra les serps, buscar oasis... Però què dius, Pau? Si et costa baixar a la platja per no xafar l'arena calenta. Vinga, Pau! Ai, sí, crema molt. Val més que no malbaratem l'aigua. Sense l'aigua no seria possible la vida. El cos humà és un 60% d'aigua. Mireu si ens fa falta. Per cert, Laia, podríem acabar ja este news, no? Que de tant de parlar d'aigua, T'ha set? no? Pitjor? Ah, Bé, colla, ens veiem en la pròxima edició de La Colla News. Pau!